del bloc per a les pròximes eleccions, però soc simplement això, el candidat. Soc un o més d'un col·lectiu, que és el col·lectiu del bloc de Carcaixent, un grup de gent que en els últims 4 anys crec que ha fet moltíssima feina, molta més feina que en la legislatura anterior, però no per res, simplement perquè hem après, perquè hem tingut bons companys que ens han ajudat a formar-nos, i crec que hem fet molta tasca. Ja us explicaré, Vicent, tota la varietat d'activitats que hem anat fent al llarg dels últims anys. I jo, la veritat és que m'he trobat molt a gust també a l'Ajuntament, perquè en companyia de Vicent Albelde i en companyia de Vicent Martí crec que hem fet un equip que mos hem dit molt bé, que mos hem compenetrat, però això sí, sempre amb el suport del col·lectiu, que no hem estat mai sols. Això que s'anomena la soledat del corredor de fons, nosaltres crec que no l'hem sentida. Hem patit molta sol, hem patit moltes hores de feina, hem patit moltes bronques a l'Ajuntament, perquè la veritat, conforme dirigem, les coses en com són, però bueno, a tots ells, al col·lectiu, jo tinc que donar moltes gràcies per tota la feina feta i sobretot per la confiança depositada una vegada més en triar-me candidat per a les eleccions i estar a l'Ajuntament els pròxims 4 anys. Esperen no decebre-los, jo vaig a fer tot l'impossible i sé que ells estaran també al meu costat.